¡Drets humans! ¡Qué divertida! Bueno, ¿es que se expliquen cómo lo han fet? ¡Sí! ¿Sí, no? ¿Qué volem? ¡Sí! Vinga, va. Laura, ¿me lo expliques tú? ¿Qué vamos a necesitar para hacer este joc? Material. Necessitem paper, cartolina, cola y fundes de plastificar. Y también necessitem estris. Necessitem cámara de fotos, ordenador. También necessitem la impresora, el regle, la llapis, la goma, les escisores y la máquina de plastificar. Molt bé. ¿Y cómo van a hacer això? ¿Qué nos explica això? Primer de tot... ¿Tu, Gina? Vinga, va, digues, ¿qué van a hacer para hacer este joc? Primer de tot vam sortir al poble a fer fotos de l'alimentació, de l'habitatge, del vestit i de l'assistència mèdica. Quan vam tornar al col·legi, de l'ordinador vam imprimir les fotos que havíem fet i també les que vam buscar per internet. Quan les vam imprimir, les vam retallar i també vam retallar les cartolines. Quan... Què vam fer, Júlia? Me'ls ho acabes d'explicar tu? Què vam fer quan ja teníem les cartes retallades? Quan les vam tindre retallades, vam retallar les cartolines, llavors més endavant vam apegar les imatges a les cartolines. A veure, ens ensenyes com va ser això? Què és el que vau enganxar? Les imatges a les cartolines. Sí. I després, un cop vam tindre això apegades, a sota vam apegar de quina família era, si era d'alimentació, de vestir, d'habitatge o d'atenció mèdica. Sí. I detrás vam ficar... Al darrere. Al darrere vam ficar drets humans. Ah, molt bé. I què? Com ho vam acabar, això, Adrià? Adrià Artimanya, què vam fer quan ja ho teníem tot? Vam agafar les cartes, sí, les vam ficar a la funda de plastificar... Es van ficar a la màquina de plastificar. Molt bé. Que ho havíeu fet mai, això de plastificar? No! Quina impressió et feia tu, Octavian, quan plastificàvem? Pues molt divertit. Per què? Perquè mai ho havia fet. Algú va dir una cosa molt xula? Qui ho va dir? Qui ho va explicar, tu? Estava molt calentet. Ja. Sí, estàs menjant. Com? Com ho dius, això? Que dius ja? Pareixia que s'ho estigues menjant. La màquina de plastificar? Sí. Que menjava les cartes? Sí. I després vomitant-ho. Pareixia una estufina. I al final, Abdelilà, m'ho expliques tu. Com ho vam acabar, això? Vam acabar que van sortir les cartes i les vam retallar. I estaven plastificades? I han quedat bé o què? Han quedat bé. Quants jocs vam fer? Dos! A veure... De groc i verd. Groc, és groc, verd! Habitatge, no, què va? Jo ja només una. Bé. No, ara. Ja està. La va? No, no, no. Qui comença? Va. Qui comença? Ja, va. A veure, és que... No, si tu vas dir... Quin silenci, no? A qui li toca? Va. El joc consisteix en fer parelles o de vestit o d'alimentació o de salut o de vivenda. Bé, aquí sol tinc alimentació i vestit. Les cartes se fiquen de cara a cavall i més que llegir. Després, cada un li toca tirar, agarrar a un jugador i tira una carta
un dia un altre. Mira, en este cas he fet parella i tinc una parella. I així en cada jugador. I al final del joc, qui faci més parelles és el que guanya.